DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo. Molt bona nit als que, com sempre, us agrada aquesta col·laboració a la Diari. Soc Manel López i avui us porto uns grans continguts relacionats amb els DJs i la música en general. Com sempre, tenim el mestre Mike Platinas, que, per cert, avui ens parlarà de la millor notícia pels DJs i que suposa un abans i un després en el nostre ofici. JM Sánchez, que parlarà dels clàssics de la música ballable. DJ Feren ens explicarà consells per als DJs, novetats, notícies, moltes coses avui com sempre. La setmana passada vam celebrar una de les festes més importants a la nostra ciutat, com és l'Aplec del Caragol, on una gran quantitat de DJs treballen perquè tot el públic de les penyes no pari de ballar durant els 3 dies que dura la festa. Però bé, també vam assistir la setmana passada al Primavera Sound, amb actuacions tan importants com la dels Pet Shop Boys. Una de les actuacions més esperades i que dona inici a la seva nova gira són els New Order, amb els quals, com bé sabeu, soc un gran fan i vaig gaudir moltíssim d'un concert que es va fer curt, tocant cançons de les meves preferides, inclús alguna cançó que normalment no està dins del seu repertori. Un altre plat fort del festival va ser el grup Blur, amb un espectacle musical que no va deixar indiferent a ningú. També vam tenir al Primavera Sound els mítics de Depeche Mode, amb la gran quantitat d'èxits que porten a les seves esquenes i que la gent va quedar més que satisfeta. Second best, put me to the test.
things on your chest you need to confess. I will deliver, you know I'm a believer. Reach out and start to play. Van haver una gran quantitat de grups i artistes de la talla de Rosalia, Calvin Harris, un festival per no perdre's. Així que l'any vinent no hi faltarem i us recomano que també feu el mateix. Ara, si us sembla, anem a la salutació d'un DJ de Lleida. Hola Manel i seguidors del programa DJs de Lleida, soc en Lluís Bosch i com esteu veient estem en una celebració de comunions i també vull saludar molt cordialment als DJs també que ara no estan en actiu, però bueno, que estem també molt presents. Salutacions a tots i endavant. Adéu. Lluís Bosch és un altre gran DJ de Lleida i tinc que dir que és històric, ja que porta des dels anys 80 en actiu. He sigut company de feina en llocs tan mítics com la discoteca Sistema o la discoteca Wonder. A més, tenim bons records quan vam estar fent ràdio a Radio Cap Pont, on van sortir uns grans professionals, entre ells ell mateix. Anem a la primera novetat de la nit. És una nova cançó d'un DJ del nostre país, Santi Glenn, que aquesta vegada arriba acompanyat de la seva filla, Laura Glenn, i es fa dir Glenn's Tech. Tenen un nou track molt electrònic i de moltíssima qualitat. Dream Bigger. Dream bigger. Secció o dissecció, no sé com diu. Mike, bona nit, com estàs? Bona nit, com estàs, Manel? Bona nit per tu, bona nit als DJs de Lleida, bona nit a tota la gent de Lleida que ens veu a Lleida Televisió i bon dia o bona nit o bon el que sigui, depèn de quan ho veieu. Hola, en tot cas, a tots els que ens veieu després a YouTube, a través d'internet. Avui tenim com dius tu, una notícia, una secció, digue-li com vulguis. Jo diria que una notícia bombazo o una notícia mega important. Mega important. Notícia bombazo, ho has definit exactament, perquè els DJs, el món dels disc jockeys, estem d'enhorabona, estem de celebració. Mira, abans de dir-vos de què es tracta, els DJs, els disc jockeys, hem format part dels grans moments, dels moments d'alegria, dels moments de felicitat i de positivitat de la vida de milions de persones. Quan vas fer 18 anys i vas celebrar amb els amics, en una discoteca que celebrarem que acabo de fer 18 anys, un DJ, un disc jockey, estava allà punxant música que tu vas disfrutar i que vas ballar. Quan tu vas conèixer el teu primer amor, molt probablement va ser en una discoteca, va ser en un discobar i estava sonant aquella cançó que forma part d'un moment clau de la teva vida i un DJ t'estava punxant aquella cançó. Quan tu vas celebrar que vas aconseguir la teva primera festa o quan vas tenir el final de carrera a l'universitat, qualsevol moment important de la teva vida, per milions i milions i milions de persones, un DJ, sigui en una discoteca, en un discobar, inclús a la ràdio, formava part d'aquests moments clau. Per tant, quan hi ha una bona notícia en el món dels DJs, crec que tothom, tota la societat, tota Espanya, s'hauria de posar contenta i hauria de ser un motiu de celebració. En concret, la gran notícia és que en l'últim conveni col·lectiu del sector, de sales de festa, discoteques i tot el sector nostre, l'últim conveni col·lectiu, finalment, després de més de 50 anys, els DJs, que eren considerats uns
tècnics, estem en la categoria tècnics, Inclús a vegades s'han considerat com ajudant de cambrer. Inclús hi ha molta gent a la que, i jo sóc un d'ells, a la que en diverses ocasions els han fet un contracte ajudant de cambrer, efectivament, sí. Que, amb tots els màxims respectes als cambrers, als ajudants de cambrers i a tota la gent que fa qualsevol feina, amb els màxims respectes. Però era habitual que estéssim com a tècnics, o com dius tu, en categories més baixes, però finalment ara, en el nou conveni col·lectiu, estem com a artistes, que és un nivell superior, i això doncs, té tota una sèrie d'implicacions, no únicament que els DJs que estiguin contractats com a residents, que tinguin un contracte com a disjockey permanent en una sala o un discobar determinat, hauran d'estar contractats en una categoria superior i cobraran més diners, sinó que té tota una sèrie d'implicacions molt interessants i que tindrem més endavant, en aquesta secció de DJs de Lleida, amb tu, Manel, tindrem una persona que és experta en aquests temes i que és un dels advocats de AEDIP, que és l'Associació Espanyola de DJs i Productors de Música Electrònica. Jo sóc un dels fundadors, tu també col·labores amb nosaltres en temes de vídeo, Manel, cosa que t'hem d'agrair públicament, perquè tota la gent que estem portant això ho fem de manera totalment desinteressada. Som associació sense ànim de lucre constituïda com a tal legalment al Ministeri. Per tant, la llei ens impedeix guanyar diners. Ja vam fer aquesta estructura perquè no hi haguessin dubtes sobre les nostres intencions. La nostra intenció és millorar... I confirmo perquè ho sé, en el meu cas, en el teu cas, i diverses persones que estan a l'equip i que perden moltíssimes hores. Sí. Bé, perdem, invertim. Sí. Invertim. Hi ha gent que pensaria que perdem, tu has dit perdem per inèrcia, suposo, de molta gent que t'haurà dit això és perdre el temps. Sí, però la realitat és que és diner no, però ja ens agradaria que fossin diners. És temps invertit i que ara mateix acaba de tenir el seu primer gran resultat a l'aconseguir que legalment el DJ ja sigui artista a ulls de la llei espanyola. I jo sé que molts... Podem posar un aplaudiment? I tant, va, aplaudiment. És que... Ja està, fins aquí. És que, Mike, realment és una notícia que, a més, no sé quants països tenen aquest tipus de legislació per als DJs. Doncs et diria que molts pocs països del món tenen una legislació tan avançada en aquesta àrea, en aquest aspecte, i realment ara mateix això ens situa directament entre els països més que estan capdavanters, els països top del món amb aquesta qüestió. Això té moltes implicacions, com hem dit, és llarg d'explicar i crec que mereix tot una secció de DJs de Lleida amb tu i convidarem al Rafa Mendoza, que és un dels advocats d'AEDIP, que ens ho explicarà i ens donarà llum sobre moltes preguntes que molts poden tenir, DJs i no DJs. La gent que ens està veient, la gent que ens veurà a internet, poden tenir moltes preguntes i ell doncs, contestarà aquestes preguntes. Perquè és veritat, perquè estic convençut de que molta gent de la que està veient ara el programa deu de tindre molts dubtes legals i tal, i gent que diu que té l'autònom, gent que... Sí. Tot això ho solventarem. Exacte. I ho respondrà un advocat. Exacte. Que a més ha sigut DJ. A més, és expert en dret laboral, o sigui, que sap de què parla. I sobretot la primera pregunta serà, però els DJs no eren ja artistes? Aquesta és la primera pregunta que fa tothom. Doncs aquesta la contestarem, i contestarem doncs, a altres preguntes molt interessants també. Però un DJ pot facturar com a treballador, o sigui, pot estar com a treballador d'una empresa o pot facturar com a autònom, no? I doncs, quina és la situació en els dos casos? Tot això ell ens ho explicarà i ens contestarà aquestes preguntes i a moltes altres, i serà en un proper espai de DJs de Lleida. Avui, bàsicament, és per donar-vos la gran notícia que el DJ ja és oficialment artista a Espanya i que això ens col·loca automàticament entre els països, entre els estats més avançats del món amb això, i que això ha estat una llarga reivindicació de AEDIP, Associació Espanyola de DJs i Productors de Música Electrònica, que som ja
més de 1.600 socis a tot Espanya. I volem que siguin molts més perquè qualsevol DJ que estigui a Maedip tindrà un munt de beneficis i sobretot estarà donant suport al gremi dels DJs. Exacte. No únicament tindreu, com diu ell, una sèrie d'avantatges, que això un dia, si vols, també ho explicarem, sinó que també, sobretot, ajudareu a que els que estem treballant amb això, els que estem invertint temps i tal, doncs com a mínim no haurem de pagar les despeses que tenim, o si hem de fer un viatge a Madrid a parlar amb algú del Ministeri, o si hem de fer, no sé, aquestes coses com a mínim que no se les haguem de pagar de la nostra butxaca, perquè, home, dius, ja que invertim temps i electricitat de casa, telèfon mòbil, ordinador, etc. M'entens? Com a mínim que si hem de fer viatges i coses d'aquestes no ho hem de pagar nosaltres, no? Per tant, això ho explicarem un dia, no? Però si tu ets DJ o has estat DJ i ens vols recolzar, és el moment de fer-te soci, perquè ja hem tingut el primer gran salt, que és ser una part important. Edip és una part important per haver aconseguit aquest salt i que el DJ ja sigui legalment, dit el nou conveni col·lectiu, artista, i és al principi d'un camí, d'un llarg camí que hem de recórrer a partir d'ara, i tenim un llarg llistat, tenim moltes coses encara per fer i pensem que, ostres, serà molt interessant. I pensem que és important que tots estem amb el mateix objectiu, en el mateix camí, amb el mateix objectiu. Només hi ha una manera de millorar les coses a aquesta vida, perquè una sola persona no pot. Per important que sigui, per famós que sigui, un sol no pot, dos tampoc. Ha de ser un treball en conjunt, ha de ser un treball en el que recolzin milers de persones. O sigui, el nostre objectiu és tenir els màxims DJs i productors de música electrònica dintre de l'associació per fer força a nivell social, a nivell polític, a nivell laboral, amb tots els aspectes, fer força per millorar la situació. I si millora la situació en el món de la música, millora la situació en el món de la cultura. I, per tant, millora la situació de tots en general. El que és bo per un sector important de la societat és bo per tots. Perfecte, Mike. Moltíssimes gràcies. De res. Avui volíem fer aquest comunicat que es va fer la roda de premsa l'altre dia. I el següent dia, si tot va bé, parlarem més detalladament inclús demanem la gent que vulgui, que tingui dubtes, que ens escrigui a info@djsdelleida.com, ben fàcil, i que ens faci la consulta o directament a la web d'Edip. Sí, podeu fer consultes si teniu preguntes, perquè respecte a això, respecte a aquest tema, no? Però això no eren DJs ja... Els DJs no eren ja artistes abans? I això què significa? I un DJ quins dies podrà treballar? I en quines condicions treballarà? I tot aquest tipus de coses. Aquestes preguntes que tingueu les podeu fer. En tot cas, en tenim unes quantes preparades i ella ens donarà les respostes, però si voleu afegir preguntes sempre seran benvingudes. Manel, gràcies. Et dono les gràcies pel teu etern, infinit recolzament a l'associació, no únicament perquè ens has recolzat des del primer moment, sinó... I jo a tu, per la part que em toque, també. Sí, home, gràcies. Però també perquè ara fa molt de temps ja que ens estàs ajudant en tema de vídeos i en coses que tu ets un crac amb tot això, i home, s'aprecia que ara queda ja poca gent que faci les coses realment perquè les sent de veritat, que les faci d'acord i perquè té ganes d'ajudar. Això hi ha poca gent. Ja saps que la nostra vida, la teva i la meva, són una mica intentar aportar alguna més al món, sobretot al món dels DJs. En aquest cas, nosaltres, els DJs de Lleida, sempre intentem donar suport i, clar, els DJs de Lleida, seguríssim, estem al costat d'Edip. Fantàstic. Mike, gràcies. De res. Una abraçada a tots i la propera setmana ens retrobem molt probablement, si podem, perquè ara té l'agenda superapretada, perquè aquests dies la gent que estem movent a Edip hem sortit a Ràdio Nacional d'Espanya, hem sortit a Catalunya Ràdio, a la COPE, a molts diaris, la notícia ha sortit a l'ABC, ha sortit al Mixmag espanyol, ha sortit a molts diaris, tant impresos com digitals, ràdios, i ara mateix està molt apretat de temps, però farem tot el possible perquè la setmana que ve, i si no com a màxim l'altra, vingui Rafa Mendoza, que és advocat, té 2 carreres universitàries, és DJ de tota la vida, és un crac, ja veureu que en sap moltíssim,
i ens explicarà coses molt interessants. Perfecte, gràcies, Mike, bona nit. A vosaltres, adeu! Cançó de Playmen, molt ballable i que surt de les cançons habituals que sonen a les pistes. I parlant de les pistes, un altre dels nostres col·laboradors és J.M. Sánchez, que parlarà precisament dels èxits a les pistes de ball. Bones amics, després d'unes setmanes d'absentisme tornem a estar aquí amb tots vosaltres per compartir un parell de minuts musicals. Comencem aquest espai amb el duo britànic Wham, els quals van estar com a formació fins a 1986. Data de la dècada dels 90, van llançar diferents èxits com Dreamer, We Are Can I Find Love o aquest altre que en una setmana com aquesta, però de 1996, es va introduir a la llista anglesa per la posició 5. Us parlem del tema Don't Stop Moving, el qual es va convertir en un gran èxit d'estiu i va estar més de 14 setmanes pol·lulant al registre UK. Fins aquí la nostra intervenció dedicant aquests minuts als 80 i als 90. Bon cap de setmana. En cabina, J.M. Sánchez per a tots vosaltres. Si J.M. Sánchez recorda cançons que hem punxat moltíssimes vegades, DJ Feren ens donarà uns consells perquè la sessió sigui un èxit. ¿Quieres descargar música gratis? Aquí te traigo las 3 mejores páginas que existen para descarga de música totalmente legal para que lleves tus sesiones a otro nivel. Soundcloud.com, Hypedit.com y Jamendo.com. Estas 3 páginas son páginas de descarga de música totalmente legal y lo mejor es que vienen con canciones en formato remix para que tú puedas llevar tus sesiones a otro nivel. De nou, estic molt content dels continguts que us oferim a la nostra col·laboració aquí a la Diari. Avui, com sempre, han sortit moltes novetats. Nova cançó de Rosalía, Maluma, Aitana, Bad Gyal, Rigoberta Bandini, Purple Disco Machine, Jerry Ropero, Blur, Fisher... Però no ens queda més temps per poder repassar-les. Així que marxem fins al proper programa, que serà... No, la setmana vinent no, la següent, el dia 23. Tornarem amb més música, noves col·laboracions, notícies, moltes coses que us agraden als DJs i que segur també us agraden als que veieu aquest espai. També, si voleu, avui ens veurem a la Seu d'Urgell, que estem allà punxant, i demà dissabte, de nou festival al Comèdia, un habitual on posarem música sobretot per ballar. Així que balleu tota la setmana, tots els dies, per la nit, pel dia, amb la família. Gràcies i adeu. Ciao! DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo.